Molt bon dia a tots i totes. Ens trobem ja amb aquesta segona etapa de la Catalunya e-Bike Tour i arribant concretament al balcó de la Donzella, on podem veure, a part de tota la Conca d'Òdena, tenim Montserrat a la part dreta amb la Roca Foradada, el Pirineu i tot el parc eòlic de Rubió de frente i repetim la Conca d'Òdena aquí davant. Seguim perquè aquest balcó està situat a la Tossa de Montbui i en breu per aquest corriolet arribarem a l'avituallament de degustació de les marmeles, aquestes ametlles garrampinyades amb sucre típiques de la zona de Sant Martí de Tous, i els sucs de fruita naturals. Estiguem atents, que amb no res veiem ja l'església romànica i el castell de la Tossa de Montbui. I aquí ho tenim, la típica cúpula romànica. Entrem una miqueta al castell amb la bandera i ens posarem per aquest lateral tan bonic, que és un camí que ens porta ja a la fase de corriols i de seguida us explicarem el tema del doble track, per molt important d'aquesta etapa. I arribats en aquest punt farem una breu parada per explicar molt clar el que ens interessa molt avui del doble track. En aquest cas, el track simple seria aquest, i aquí agafem un corriol dels típics que trobarem en tota aquesta etapa. Per tant, veureu que molts de vosaltres us atrevireu a fer el track tècnic perquè no és difícil, sempre busquem aquests corriols senzills i bonics, i entrem perquè vegueu com va i us segueixo explicant cosetes d'aquesta fantàstica etapa, segona etapa de 45 quilòmetres aproximadament. Tenim una primera part en aquest corriol alternatiu, la pista gran la tenim al costat, ens tornarem a trobar a la pista i després d'aquesta primera part ja entrem a aquests fantàstics trams tapadets, veieu el terra que és senzill, no hi ha dificultat. Una meravella, Una meravella aquests corriols de la part alta de la Tossa de Montbui. Corriols freqüentats per bicicletes, però també per molta gent caminant. Vol dir que gaudim del paisatge i siguem respectuosos amb la resta d'usuaris. Però veureu miqueta a miqueta com es va tapant aquest corriol. I quina meravella per anar amb la vostra bicicleta elèctrica o la vostra bicicleta de muntanya convencional. Estem a la zona obaga de la carena. Cada vegada se'ns va tapant més. I a punt de sortir a la pista, on ens trobarem amb el camí ample per qui no vulgui agafar aquesta opció de track. I aquí la tenim, la pista. En aquest cas la remuntem amunt i seguim direcció a l'avituallament que ens trobarem per aquest diumenge de la segona etapa al poble de Carme, un avituallament a base de dolços i les coques més típiques i més artesanals que trobarem a la comarca de l'Anoia. Aprofito per parlar de camins com aquest, perquè quan parlem de que anem amb un track bàsic, principalment ciclem per camins perduts, però bonics, tipus aquests, no habituals de vehicles a motor, i que podem anar còmodament
i gaudint de la natura i de la comarca. Aquí tenim un secret molt ben guardat. Deixarem les bicicletes a dalt i aquí tenim aquesta fantàstica alzina mil·lenària que sempre que passo per aquí, no sé si és veritat o no, diu que si l'abraces et dona molta energia. Doncs l'abraçarem una miqueta a veure si fem energia, que hi ha vegades que fa falta, Vinga, va, seguim. Aprofitem per repassar una miqueta, ara que estem en aquest camí tan còmode de la Carena de la Tossa. 2 i 3 de maig, amb sortida i arribada a Igualada, coneixement profund de la comarca de l'Anoia, la seva gastronomia, patrimoni, història, natura, evidentment, com esteu veient, i repassar cosetes com que la primera etapa surten 70 i pocs quilòmetres. Quan arribem a Igualada, degustació de productes, tot i que durant el dia ja hem esmorzat carn i botifarra i hem dinat cigronet de l'Alta Anoia, però aprofitant que ja tenim inscrits i que la gent ja comença a fer preguntes, sí que quan arribem a Igualada tenim un parc tancat a l'estadi atlètic on guardarem les bicicletes, però us heu d'emportar les bateries, qui vagi en bicicleta elèctrica, al seu hotel, casa rural o casa seva pròpia per carregar-la per l'endemà. Tot i que al mig del recorregut tenim l'opció de càrrega de bateries per arribar bé al destí final, a la nit no ens podem fer càrrec de totes les bicicletes elèctriques i que totes estiguin carregades i bé per l'endemà al dematí. En aquest cas entrem a la part de sol, direcció cap al coll de la Portella, Miralles, agafem una pista ràpida, ja veieu que canvia molt el terreny, I seguim a buscar el proper corriol. Aviat ens tornem a trobar un exemple clar del que és el doble track. Seguint aquesta mateixa pista i voltant per darrere a la part de dalt arribaríem sense dificultat. I en el cas del Technic Track, aquest sí que poder seria dels que li posaríem un color vermell, només perquè és en pujada i perquè és una mica empedrat al terra, tot i que no és molt difícil. I ja el veiem aquí davant. El camí segueix recte a l'esquerra i nosaltres marxarem pel corriolet cap amunt, fent un zig-zag, fins a la part d'aquí dalt, on ens trobarem amb l'altre recorregut. El camí marxa cap allà i nosaltres entrem aquí. Fem la primera curva del zig-zag i amunt. Dèiem vermell, però no té massa dificultat, Hi ha una traçada ben bona, Curva, fins a arribar a dalt. Molt bé, i ens trobem ara en un dels trams estrella d'aquesta segona etapa. Estrella, per lo bonic que és, estrella, per la importància que té per aquest territori i pel municipi de Carme, que està recuperant els camins de l'aigua, però sobretot per la gent que veureu aquest vídeo, que sou de la comarca, no us direm on és aquest camí, tot i que alguns ho sabreu, però no és un camí habitual, és una descoberta i un nou treball. Veieu que està molt net pels treballadors de l'Ajuntament de Carme, de manera que podrem gaudir d'aquest espectacular camí al costat del riu. Va, us donarem una pista. Un dels allotjaments rurals que ofereix Esport No Límit
per participar i gaudir profundament d'aquesta experiència està al final d'aquest camí. No hem parlat de l'arribada a Igualada el diumenge al migdia, on trobarem un vermut amb productes típics de la comarca de l'Anoia i que precisament fem aquesta etapa curteta per poder anar amb calma i no arribar tard al migdia per qui té pressa i té un dinar familiar a casa seva o qui vol gaudir d'un bon restaurant de la zona i poder acabar de celebrar aquest espectacular cap de setmana a la comarca de l'Anoia. I arribem, Arribem a la casa rural que us dèiem. Entrarem per aquest corriolet aquí, a veure on va. I ens trobem concretament a Santa Càndia, als allotjaments rurals de Can Morell, on us recomanem que vingueu a passar la nit o les nits d'aquest cap de setmana. I aquí trobem de nou un altre punt que ens ajudarà molt a entendre l'opció dels dos tracks, de manera que el track bàsic segueix per aquest camí amunt i nosaltres entrarem cap aquí dintre a la típica zona de Terres Vermelles de Carme, coneguda mundialment, sí, mundialment, perquè com que la Volcat, prova per etapes UCI internacional, sempre passa per aquest terreny, cada vídeo que surt de la Volcat en aquesta zona té milers i milers de visualitzacions, crec que amb algun ha arribat a les 200.000, per tant, aquest vídeo i aquesta zona la vigent d'arreu del món, com us estava dient. Està molt bé perquè és una zona que hi ha diferents traçades i cada un escull la seva. Per tant, també podem escollir més fàcil o més difícil. Però sí que aquest no seria bàsic. És un track que només es podrà agafar qui busqui una miqueta més d'aventura. Posa una miqueta dintre el bosc aquí. I ràpidament tornem a trobar zones de terra vermella. Ara agafarem a l'esquerra per la pujada. Veieu que tenim una altra traçada aquí a la dreta, una altra aquí al mig, una a l'esquerra. Multiopció, I a partir d'aquí, sempre direcció Igualada, on també arribem a Vilanova del Camí per un fantàstic corriol finet, que crec que el posarem per tothom, i vermut a la plaça de l'Ajuntament. Vinga, Maura, posa una mica de música de fons i les millors imatges d'aquesta segona etapa, que anem a repassar el cap de setmana i com ho hem de fer per participar a la Catalunya e-Bike Tour. Primer de tot, entrem a la pàgina web ebiketour.es, ens n'anem a inscripció si fem tugues o etapa de dissabte o etapa de diumenge, fem aquesta inscripció, apuntem que la nostra bicicleta és elèctrica per poder tenir registre i tenir la vostra bossa que us portarem al carregador fins al punt de càrrega al mig de la primera etapa, i ja ens trobem a la primera etapa amb sortida a Igualada a l'estadi atlètic, sortida no tots de cop, teniu un temps per sortir,
registre de control de firmes per saber que heu sortit a la ruta i anem direcció al Castell de Rubió. Botifarra de Calaf, carn de xai amb pa amb tomàquet i seguim la ruta tot fent visites guiades fins a arribar a Pujal, on dinarem cigronet de l'Alta Noia, amb postres de iogurt de cabra de Veciana i tot regat amb cava Boïgues, també de la comarca de l'Anoia. A l'arribar a Igualada no arribarem a l'estadi atlètic, arribem a la plaça de l'Ajuntament, on trobarem tota una zona de degustació de productes de l'Anoia perquè pugueu fer un avituallament degustant el millor que tenim aquí en aquesta comarca. Ens n'anem a l'estadi atlètic, deixem les bicicletes guardades al parc tancat, cada un cap al seu allotjament rural o al seu hotel o a la casa que estigui allotjat i anem a descansar per l'endemà. L'endemà, el mateix que el dia abans, sortida no de grup de cop, sinó escalonada, cada un, si vol, al seu ritme, sortir abans o sortir després, i ens dirigim cap a la part sud de la comarca, on anirem directament a Carme a fer un esmorzar dolç amb les millors coques de la comarca. Sobretot remarcar amb aquesta segona etapa i amb tota la ruta dels 2 dies l'opció del doble track. Per qui vol participar gaudint de tot el que oferim, però amb un camí ample senzill, i qui vol participar gaudint dels millors corriols que tenim a aquesta comarca, com ja hem dit algunes vegades, una comarca ideal per a la pràctica de la bicicleta de muntanya, on tenim proves de nivell mundial com la Volcat, que precisament està valorada pels corriols i camins que tenim en aquesta zona. Segona etapa de 45 quilòmetres, la primera que n'hem fet 70 i poc, arribem a Igualada una altra vegada, vermut amb els millors productes artesans de la zona i final d'aquesta Catalunya Bike Tour, on l'objectiu, que era descobrir aquest territori, esperem que hagi sigut així i que tingueu un bon record d'aquesta Catalunya autèntica i rural.